FEMAREC es dedica a la inserció social de discapacitats psíquics i malalts mentals. Es tracta de persones amb risc d'exclusió que necessiten creure en les seves pròpies capacitats. Tu tens 19 anys, de repent, un psiquiatre t'està dient que tens una malaltia mental. És duríssim per tu. S'acaba tot. Un dels projectes estrella de FEMAREC és el grup de teatre social dirigit per Glòria Runyoni. Amb ella, els membres de la companyia guanyen confiança i autoestima a través de la improvisació teatral. Toco? Toca. A veure què passa. No té importància que un tingui síndrome de Down que un altre amb una depressió o el que sigui, no? Clar, actuar és una teràpia brutal, que ajuda moltíssim a entendre coses, no? A posar-se en el lloc de l'altre, primer de tot. Actua. La Fundació FEMAREC té un centre especial de treball per a discapacitats psíquics i malalts mentals. Alguns d'ells acaben la seva jornada laboral una mica més d'hora per poder fer teatre. Vostè vol que l'expliqui com he arribat jo fins aquí, no? Pues jo li explico, sense problemes. Vaig arribar un dia i vaig dir, jo tinc que fer teatre, a veure, tinc que provar i a veure com va, no? Per mi ha sigut una sorpresa, no? Perquè jo pensava entrar a FEMAREC i treballar... Pobret jo! Pobret jo? Res de res! Treballes per menjar. A casa, doncs, l'arregles per sentir-te còmode a casa. Però quan fas teatre estàs vivint. A veure... Oh, you're such a pretty thing. I'll take you and I'll make you all mine. Hi ha dues maneres d'arribar a ser actor. Pots anar a fer la carrera, a l'Institut del Teatre, o pots fer l'ofici, que és començant de poquet i anar fent. Ells han fet l'ofici a base de taules, que es diu, no? A base d'anar fent primer una mica, més. Van agafant confiança. Qualsevol actor, jo mateixa quan vaig començar, no? Escolteu una cosa, anem per feina. Seieu aquí un moment. Es tracta de que ara repassem una mica i anem com polint el que vam fer, a veure a quin punt estem i a veure què. Estem tractant el tema de la discapacitat, però aquest any és diferent. Doncs a veure, tothom cap aquí. Glòria Runyoni es va formar a la companyia Els Joglars. A FEMAREC aplica el mètode que ella mateixa va aprendre. A partir dels exercicis del taller, cada any prepara una nova obra. Bueno, Jordi, què? Va? Va, vinga, vinga, som-hi. Les improvisacions parteixen de sempre. Primer perquè és el meu mètode de treball, diríem, el que jo he après, no? I després perquè penso que és una gran manera de fer teatre. És com la... Hi ha persones que han estat en el grup o que hi són que, si no estan a teatre, no parlen gaire, diríem. No es relacionen gaire, o no? En canvi, allà sí. Accepto que soc discapacitat. I m'agrada com estic. Jo sóc una persona noble, divertida i m'ho passo bé. Penso que disfruto fent teatre amb els companys i no demostro la meva discapacitat. Trobo que la discapacitat la deixo enrere. La gent se sincera. Arriba un moment que tu quan interpretes i sobretot quan estàs improvisant, és que estàs traient de tu mateix. Parles de tu mateix, del teu problema, de quan t'has afrontat, de quantes vegades has estat ingressat o no. Això a mi m'emociona, Doncs que a mi em sembla que aquest home té un brot psicòtic. Que pena. No t'espantis. Ets l'única, entre cometes, que pots permetre dir-li d'aquesta manera, amb un cert sentit de l'humor, amb una certa broma, però acotant també, o sigui, el que es pot fer si estàs en el meu lloc, no, diguem. Jo crec que te n'has d'anar al metge, te n'has d'anar d'urgències i no et preocupis, que tot anirà bé, costa molt a fer aquest pas, però creu-me
Creu-me que t'estic donant un bon consell. Des del nostre punt de vista i des de com ho expliquem nosaltres i que ho expliquem nosaltres, crec que té molta validesa. Va, ingressa allà, que això no es fa tan fort, perquè és que com t'esperes la cosa, cada cop anirà pitjor. Sí, l'he convençut. Quan acabem. Vale, va. Vale. Què hi farem? Jo també vaig amb una cadira de rodes i no me'n puc amagar, no? Perquè, clar, jo aquí tinc una gran avantatge amb ells. Estem en el mateix paquet. A mi, realment, penso que també m'ha sigut potser més fàcil. Que ells se sentissin més còmodes amb la seva discapacitat, perquè jo també tinc una discapacitat. Fent teatre em sento fina i segura. I extra bona. I molt bona. Hi ha vegades que per fugir dels problemes passa a teatre. Vinga, i vamos así. Jo a casa amb més força, amb més alegria, no sé. Jo mentre sigui a FEMAREC, mentre continua a FEMAREC treballant i tal, jo seguiré fent teatre, sí. Jo ho tinc clar, que tu seguiràs el teatre. Bueno, què fas, Jordi? M'ajudes? Bueno, pues sí, yo a mí no puedo pasar, Pues vale, pues puedo. Ui, però que plou. No ho sabem, Ja no, Adéu. Bon dia. Està molt bé, això. Clouds on the moon, it was a Hollywood sky. El Centre Especial de Treball de FEMAREC dona feina a 137 persones amb diferents discapacitats i malalties mentals. L'Ariadna té esquizofrènia. Tu tens 19 anys, de repent, un psiquiatre t'està dient que tens una malaltia mental. No sé, doncs tu imagina't, no tens ni... Ets un adolescent, pràcticament. És duríssim per tu. S'acaba tot. Era massa el que havia d'assumir per l'edat que tenia. A més, després em vaig inflar i em vaig posar rigordeta. Jo això ho vaig viure fatal i jo pensava constantment que se'm notaria, que la gent notaria que estava malalta. Ara, amb el pas del temps, ho veig que en absolut era el final, que era el final d'una etapa, però que n'havia de començar una altra. Jo no tinc prou paciència, No acabaré, posaré tallar radiografies, perquè això és un rotllo. T'acabes trobant millor, acabes tenint moments de felicitats i tornes a estimar la vida i tornes a fer coses que et vinguin a gust. Aquí sense feina no ens quedem, oi, Jordi? Clau! A FEMAREC hi ha diversos grups de teatre per formar nous actors. L'Ariadna i els seus companys pertanyen al grup A, el de nivell més alt. Jordi, això són delegats, han de ser cases noves. Si no fas teatre aquí, faria potser teatre en una altra banda, o faria dansa, però és una part molt important amb mi. I el número d'entrega, que és el 50. Ara jugo a ser no sé què, ara jugo a ser no sé quants. Per mi actuar és això, jugar a ser. És la primera vegada a la vida, diguem, que veiem i materialitzem aquesta part nostra. I per tant, com que és la primera vegada, diguem, d'una manera... Els exercicis diaris han donat a la Glòria molt material per crear l'obra. Però avui, la companyia de FEMAREC rebrà una última empenta de la mà d'un gran improvisador, l'actor Toni Albà.
Què es pot passar? Què tal? Hombre! Quina sorpresa! Què? Tenim un convidat, no? Què tal? Com va això? Avui ha vingut el Toni Albal, de Polònia, a visitar-nos, així, mira, ha vingut de repent. Y nos estamos aquí, cuando ha entrado él, no hemos puesto, se ha devuelto el patio. Tu vens d'això, m'ho ensenyes, jo estic aquí, no? I ara m'ho ensenyes. I digue-ho molt clar. Et presento la teva part femenina. Això? Sí. Això és la meva part femenina? Sí. Com es diu? Sílvia es diu. Sílvia? No té importància que un tingui síndrome de Down que un altre amb una depressió o el que sigui, no? No té cap tipus d'importància aquí. Aquí ha desaparegut tot, tot. I això et fa reflexionar sobre moltes coses, no? Sobre lo fàcil que és viure la diferència, que ells no la noten. Toco? Toca, toca. A veure què passa. Toca. Però ha de venir d'aquí, us ha de venir d'aquí, eh? Venir a toqui ha de ser realment com si feu una cosa que no es pot fer. Ell té un altre ritme, tenia en aquell moment un altre ritme completament que ells tenen en la interpretació. Hi havia uns tempos que són exactes, són clavats, o sigui, d'anar a tocar, de no arribar-hi, és més màgic això que no pas el fet d'arribar a tocar, no? Un titet! Vols tocar una mica? No, caca. Hi ha una teatralitat i una complicitat que de seguida lliga l'espectador. És molt màgic, i això és molt difícil de fer. Ara jo me n'aniré, però no toqueu la meva part femenina, eh? No. Ni tocar-la, eh? És fantàstic veure gent que s'obren tant, que no tenen vergonya de sortir, que hi ha unes complicitats, diguem-ne, còmiques molt divertides i molt teatrals al mateix temps. Jo, quan els estava veient, pensava, mira, són realment una colla de pallassos, no? Tenen ganes de passar-s'ho bé i de fer riure. Jo també en tinc de part femenina. Ah, sí? Sí. On és? És a casa. Toni Albà és un mestre de la imitació. Cada setmana ho demostra fent de rei d'Espanya o de papa de Roma al programa Polònia de TV3. Avui revela els secrets de la seva tècnica als actors de Femarec. El que fas és observar d'un personatge que t'interessi, és a dir, disseccionar-lo, com si fos un metge, disseccionar-lo, però disseccionar-lo no vaig amb un bisturí llarg. Per exemple, quan haig d'interpretar un personatge famós, el primer que faig de tot és escoltar la gaita, el sac de gemecs. Sabeu què és una gaita, no? Jo crec que ells s'han sentit tractats com a professionals també, o com a persones que realment sabien de teatre, no? Per exemple, amb el rei... Aquesta música, si fes l'Aznar seria... Clar, actuar per mi és comportar-me diferent. És una teràpia brutal, que ajuda moltíssim a entendre coses, no? A posar-se en el lloc de l'altre, primer de tot. Hi ha personatges que caminen endarrere, caminen així. Caminen així. Hi ha personatges que caminen amb la panxa endavant. D'acord? N'hi ha que caminen amb el pit endavant, Van així. N'hi ha que caminen rectes, però caminen amb el cap endavant. Sí, ho he vist. En veus molts a l'aeroport, allò així. Actuar és jugar. És jugar com quan érem petits. Si em permeteu fer allò, mira. El que fem a l'escenari és recuperar allò. És una capa, és un comodí, això. Mira, és una tonteria, però fas així. Oh! Digueu-me, majestat, digueu-me. Oh! On és el príncep? On és? Digueu-m'ho. No! No! No em digueu que ha mort. No! Hoy, por ejemplo, nos ha dado una lección de teatro.
Ha explicat tot molt fàcil. S'ho ha posat tot molt fàcil. Escolta'm, estic molt content d'haver estat amb vosaltres i m'agradaria molt poder venir aquest any quan estreneu això. Escolta, demà vine a la mateixa hora. Una lliçó extraordinària, no? Perquè no hi ha hagut un moment que ell no aprofités per dir alguna cosa, per acabar de cargolar una mica aquell cargol, no? Que és extraordinari. O sigui, jo penso que és un gran pedagog. El contractarem perquè vingui a ajudar la Glòria, que està molt atabalada. El Jordi té 35 anys. Quan va néixer, els seus pares no van trobar suport ni informació per fer front a la síndrome de Down. I vam haver-hi moments de que ho passàvem malament. Semblava que tenia que ser una família trista. I de cap manera. Però això des del primer moment. I ho hem superat, això. No ho hem superat, sinó que ho portem molt bé. Nosaltres som molt feliços de tenir el Jordi. Però molt feliços. Now there's Buffalo Jim, Buffalo Jim. There's Jim Buffalo, now that didn't you know? Jumbo Jimmy, you better hold your nose. Our roads lead to Rome with the Buffalo. El Jordi va passar per diversos centres especialitzats. Finalment, fa 15 anys, va arribar a FEMAREC i de seguida es va incorporar al grup de teatre. Però el teatre, està clar, el teatre l'ha ajudat. Ha estat un moment de la seva vida ja que hem deixat el món infantil, ja més de noi jove, i aleshores l'ha enriquit. L'ha ajudat molt a madurar. Has vist grotes, carinyo? Has anat allà a la punta a mirar-ho? Són més vistos. Aquests que són així. Bueno, però escolta, si pots agafar-ne un, que així el tindran per sopar. And the buffaloes used to say, be proud of your name. Perquè, esclar, nosaltres li hem obert molts camins, li hem ajudat amb moltes coses, però ell té la seva pròpia personalitat. Ha anat més enllà del que nosaltres hàgim pogut ensenyar-li. Aquesta és la satisfacció. Buffalo land will be your home. Covardes? Molt bé, tirem endavant. Un disco? Un disco? És com una pregunta. De Bustamante. Perfecte, perfecte, molt bé. El grup de teatre de FEMAREC afronta els últims assajos abans de la representació. La Glòria fa els retocs finals al guió. Tothom ha d'estar a punt per al gran dia. Espera, un moment. Un moment, perdó. Agafeu aquella gàbia, aquesta va allà, vale? Vale, seguim, Bueno, és igual, aquest canvi està claríssim, no hi ha problema. Quan passes coses fortes, de seguida s'uneixen els grups. I una obra de teatre, estar dalt d'un escenari aquells moments, és molt fort el que passa. Va, a veure, no, l'entrada vostra. Tothom que està a dalt del vaixell i l'has de conduir, tothom té la seva funció i no pot fallar res i tot ha d'anar, i si jo no puc ja podré, si tu no pots ja podré jo, i això ho fan molt bé ells, molt, s'ajuden moltíssim. Saps què passa, Jordi? Que l'Andreu t'ho diu perquè com que veu que no dius res... Ah, vale. Ara què? Tu no te'n recordes? Ara? Torna-li a dir, Ariadna. Veus, com ho saps? La vora de les gàbies va, en principi, de la gent que té por de sortir fora, de la gent dels problemes que tenim cadascú, no? Mostrar-nos al públic, no? A la gent. És parlar de les limitacions, les gàbies, no? És una metàfora, no? De les limitacions de cadascú. Sí que hi ha moments en què fem riure a la gent, però hi ha moments en què la fem pensar. I la fem pensar en aquest tipus de temes. I a mi això m'agrada.
em dóna la sensació d'estar fent alguna cosa. Els canvis han anat bé, tot ha anat molt bé, jo crec que us ho sabeu molt bé i que tot anirà molt bé. O sigui, no? Ganas, il·lusió, hacerlo muy bien y adelante las hachas, guapos. Jo sempre soc de les que estic entre gametes i encara que ho sàpiga, sempre dic, ara que bé, ara que bé. Sí. Ara és més normal, era molt nerviosisme, ara és més normal, estoy més calmada, més tranquil·la, surt a l'escenari. Si estàs nerviós, et sortirà algú malament o la cagaràs o la fastidiaràs, no? I penses, bueno, relaxa i quan comença, pues, a tira milles. 2, 3. Molta merda! Jo veig com han crescut, no? I com s'afronten les coses d'una manera ara molt més valenta, molt més directa. Van creixent no només a nivell actoral, sinó a nivell humà. Doncs això també és una satisfacció per mi. Estem dintre de gàbies. Som monstres? Potser acabarem en una urna de vidre. Aleshores, serem prodigis. Oi que sembla que la gàbia s'hi estigui fatal? Doncs mira si està rebé. Sí. Estàs a l'escenari i en un moment estàs ballant seduint. En l'altre moment estàs plorant perquè no sé què. Després hi ha un moment que fas un ball de no sé què. Tots que canviem de personatge totalment. Que no és la Marga Pedrosa, un altre personatge, s'entén. I fem un canvi radical que jo ni jo mateixa em conec. A mi quan la gent aplaudeix, sent la satisfacció d'haver fet bé l'obra i que el públic gaudeix del nostre que fem per ells. ¿Estás bien? Em sembla que sí. Per mi és el més gran que m'ha passat a la vida, és estar fer una obra de teatre. Ja s'apropen. Oye, guapo! Que bé! Això de guapo, oi? Aquest fet d'estar sempre una mica com en un segon pla, tenir la por que potser que no sé quantos, de cop, sortir davant un escenari, ser el protagonisme, això els hi dona també tot com una altra visió, no?, d'ells mateixos, o sigui, de cop, i dius, doncs sí que serveixo, sí que valc, sí que és veritat. Jo tinc un problema, sabeu? És que a dins de vegades està molt bé, però fora... Hi ha moments en aquesta malaltia que ens cansem de sentir que nosaltres no podem, que deixem fer, que nosaltres no podem. Jo crec que en aquest moment és millor provar i fracassar que no intentar-ho mai. I jo estic aprenent a fer això. El públic entra moltes vegades pensant, pobrets, vaig a veure pobrets, a veure què fan, i surten veient una gent amb una capacitat extraordinària, que els han fet riure, que els han fet emocionar, que s'obliden que siguin persones amb discapacitat, i a mi això és el que em satisfà.
és només una obra de teatre i me'n vaig i ja està. No, a sobre hi ha aquesta empatia que tu agafes amb aquestes persones i, per tant, penso que és terapèutic pels actors, però essencialment terapèutic pel públic. És veure la capacitat de les persones amb discapacitat. Tenen una gran capacitat.